veia molt que no veiem la Sentiu TV, veritat? Sí, sí, jo tenia un munt de ganes de veure la Paula. I no només això, sinó tot el programa. Però vinga, sola mica, no ens enrotllem més i comencem a dir què farà cada curs. La Marua i el Danilo, de primer, en farà la dita de maig. De segon A, l'Abraham i la Nàdia també faran una dita de maig i el Didac i l'Atenur ens presentaran els aniversaris dels grans. Moltes felicitats a tots i a totes! Els alumnes de tercer, el Moja, l'Amin, l'Eric i el Daniel ens farà la faula del 3 perquè segur que és molt divertida. La Màriam i la Fàtima ens dibuixaran la faula. Segur que ho fan molt bé perquè són tots uns artistes amb un gust molt refinat. A nostres alumnes de 5è, la Nayara i la Mariela ens faran les notícies. També el Papa i la Sara ens presentaran el temps en català i en anglès. Els alumnes de 6è, la Malà i l'Aron explicarà la Sanyo Gortàlet del cicle mitjà. Ah, quasi ens oblidem, els nens i nens de P3 han gravat un vídeo de música i ho posarem a la Sentiu TV. L'alumnat del Cavall Bernat ens prepararà el superaliment, segur que ho fan molt bé. Fins aquí el sumari, ara et deixem amb les notícies. Adeu! Gràcies, Ayub i Sulamita. Bon dia, Mariela. Bon dia, Nayara, com estàs? Bé, i tu? Bé, bueno, millor, no ens despistem i anem al que anem, a informar sobre tot el que passa. Mariela, saps que la Fira d'Abril ja està a Barcelona i t'ho dic perquè sé que t'agrada molt jugar. Sí, sí, és veritat, però què et sembla si primer informem de l'important? Com els llocs de les eleccions, que primer ha quedat el PSOE, segon el PP, tercer Ciutadans i, per últim, que no deixa de ser important, el quart ha sigut el Podemos. Sí, sí, Mariela, i tu saps que els nens de 6è ja estan venent les seves samarretes? Sí. Jo ja tinc la meva. Sí, ja ho sabia. Les d'adult costen 7,50 i les d'infant, és a dir, nen o nena, costen just un euro menys, 6,50. I les audicions de Got Talent, les de cicle superior, es van fer el 24 d'abril. Els finalistes van ser l'Hugo de 5è A i el Osborn de 5è B. Les de cicle mitjà es van fer el 29 d'abril i les de cicle inicial es faran el 22 de maig. Sí, sí, i no us perdeu de veure't a la pàgina de l'escola, que ja es pot veure el càsting. I felicitats a totes les mares, que li dono moltes felicitats i un abraç. Sí, perquè el diumenge va ser el vostre dia. I felicitats a totes. I sense més dilació, passem als guanyadors de la Finestra a l'Art. De primer A, Iman. De primer B, Ryan. De segon A, Laia. De segon B, Amin. De tercer A, Osama. I de tercer B, quarta, Indira. Quart B, Amani. Cinquè A, Eli. I per últim, cinquè B, Ethan. I no us perdeu el Got Talent. Fins aquí les notícies. Adeu! I ara us deixem amb el temps. Amb el temps. Adeu! Bon dia, Sara. Com estàs? Molt bé, papa. I tu? Ja m'ha arribat el mes de maig. Nosaltres l'anomenem el mes de les flors. Sí, els arbres dels carrers continuen ben macos. Esperem que continuïn ben sol. Què et sembla si ens informem de la previsió d'aquest cap de setmana? I és clar que sí. El dissabte farà sol i molta calor. La temperatura màxima serà de 24 graus i la mínima de 14. El diumenge continuarà fent sol i no s'esperen pluges. Les temperatures seran entre 24 i 12 graus. Per als espectadors que ens veuen d'altres països, passem la previsió en anglès. On Saturday it will be sunny and hot. The maximum temperature is 10-24. The minimum 10-14. Sunday will be sunny to without rain. Temperatures will be between 24 and 12 degrees.
Papa estava pensant de que ja som uns grans experts en això de la tele, oi? Sí, Sara, per aquesta escola fer la tele és a piece of cake. En català en diem bufa i fer ampolles. Tot això gràcies als nostres mestres, que ens han ajudat moltíssim. Que gaudeixis del cap de setmana, Sara, i fins al proper programa. Adeu! I ara ens deixem amb els aniversaris. Hola, bon dia. Aquest mes de maig, florit i formós, venim a presentar els nens i nenes que són més grans que seran aniversari aquest mes de maig. Un moment, que vas molt de pressa. Primer hem de presentar. Ui, perdoneu. Som la classe segona i aquest és el nostre company. El Abdenú i jo, que sóc el Dida. Moltes felicitats. Nosaltres us explicarem la dita de maig. Per maig, cada dia un raig. Hola, bon dia. Som la classe de segon B. Les estrelles de maig. Jo em dic Nàdia. Jo em dic Lucas. I avui us venim a recitar la dita del mes de maig. Pluja de maig, collita segura. Maig arribat, hivern acabat. Adeu! Poder picar-se el llop. La caseta que vull fer, si és de palla ja està bé. Per fer la porta no vull patir, fa molt més d'un nou platí. Tot allò vengui fumar, de branquetes teus de mà. No cal res més, ja està bé. Un lloc abandonat.
ara tindrò més de cap cor. No és un lloc de vida, ara tindrò més de cap cor. No és un lloc de vida. Thank you.
de la botifarra no hi ha d'entrepà. Hola, bon dia. Doncs mira, jo em dic Míriam, sóc una mestra d'una altra escola de l'Ocell Capdevila, que he vingut amb un grupet de companyes d'altres escoles i de la meva, perquè formem part del LabTret i hem vingut a veure com funciona la tele de l'escola. Llavors jo el que faré és que faré entrega dels dibuixos més originals. Vale? Llavors començo amb l'Iman de primer A. Yes, hola. Moltes felicitats. Després tenim a les ratlles de primer B. També tenim a la Laia de segon A. A mi el de segon B. Osama de tercer A. Iman de tercer B. Indira de quarta. Tenim a Armani, de quart B. Eli, de cinquè A. I Aliza, de cinquè B. Bueno, fins aquí els premis d'avui. Fins una altra. Hola, bon dia, jo em dic Fàtima i ara dibuixaré un porquet. Primer faré el cap. Ara faig el nas.
faig el forat. Ara faig els trucs. I ara les orelles. Ara faig el cos. I ara us faré un lloc. Ara us faré el nas. Ara us faré el morro. Ara us faré el ull. Ara us faré els pèls. Ara us faré les orelles. Ara us faré la boca. Ara us faré les dents. Ara us faré els pes de la llengua. Ara us faré els pes d'aquí. I ara us faré per aquí la boca. Sí, doncs comencem. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Nosaltres som l'Aaron i jo, la Mara. I som els alumnes de 6è. I avui farem els superaliments. Els superaliments? Sí. Estem fent el Got Talent. Ai, és veritat. Avui us venim a ensenyar el que va passar al càsting del Got Talent. Primer us deixarem amb les gravacions dels participants. També els tres finalistes i la passada d'or. Haureu de triar uns d'aquests tres que passaran a la final, que tindrà lloc per l'últim programa del Sanyut TV, al juny. Esperem que us agradi. Adeu. Adeu. Thank you.
Vinga, Fàtima! Corazón.
sentiu divi, quina pena. Sí, sí, però moltes gràcies per la vostra atenció. Ah, i si voleu tornar a veure la Sentiu TV, podeu veure a la pàgina web de l'escola. Fins aquí la Sentiu TV. Adéu. Passadissos, no podem saltar i gridar. Malament! Les escales no es corren ni baixant ni pujant. Malament! Quan entrem a l'escola tu podem anar corrents. Bon dia. Filla meva, desperta, que anem cap al Vallès. Sí, ara vaig. El cotxe. Arriben a la casa de Terrassa, passen la nit allà, s'aixequen i van cap a l'escola. Obriu el llibre de català per la pàgina 14. Després de dues hores de classe, sona la música i la gent surt emocionada per aconseguir nous amics al pati. Heu escoltat alguna cosa? És que sento com un soroll. No, he escoltat res. No, he escoltat res. Papa, continuem jugant. Thank you.
feines després d'acabar-se els seus estudis va muntar una empresa de roba i la casualitat de la vida, el Daniel, la Phoebe i el Paul van acabar demanant la feina en aquesta empresa de moda. Hola, molt bon dia, en què us puc ajudar? Estem buscant treball i ens agradaria treballar aquí. Els podem deixar aquí els nostres currículums? Sí, deixeu-los aquí, ara vinc. La secretària puja i baixa per les escales. Em podeu acompanyar, sisplau? En què us puc ajudar? Estem buscant treball i ens agradaria treballar aquí. Els podem deixar aquí els nostres currículums? Sí, deixeu-los aquí, ara vinc. A vosaltres us conec. Éreu els que m'ignoraven quan estava a l'escola. Ostres, és veritat. Suposo que per això no ens donaràs el treball, veritat? T'equivoques, no sóc una persona rancorosa i crec que no es pot jutjar a les persones per coses del passat. I llavors què? Doncs que en aquesta empresa treballarem en equip, amb persones diferents. Si esteu disposat a fer-ho, el treball és vostre. Em sembla bé. Moltes gràcies per l'oportunitat que ens dones.